Hola, em dic Laia Santanach i aquest és el meu treball fi de màster, la traducció automàtica en postedició en una Unió Europea multilingüe, el cas del català. Amb aquest estudi pretenem analitzar la política lingüística i la gestió del multilingüisme de la Unió Europea per valorar la viabilitat d'incrementar el nombre de llengües a les quals es tradueix actualment tota la documentació oficial de la Unió mitjançant l'ús de sistemes de traducció automàtica amb postedició humana. L'estructura del treball és la següent. A la introducció establim el fonament jurídic del multilingüisme a la Unió Europea, així com els nostres objectius i la metodologia emprada. Després presentem el marc teòric del nostre estudi i exposem un cas pràctic basat en la llengua catalana. Finalment, traslladem les conclusions obtingudes. Introducció. 25 anys després de l'adopció del text de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries per part del Consell de la Unió Europea, la gestió efectiva del multilingüisme institucional a la Unió continua sent una assignatura pendent. La resolució del Consell del 21 de novembre del 2008 sobre l'estratègia europea pel multilingüisme posa un èmfasi especial en el valor de la traducció com a eina per promoure la diversitat lingüística i el diàleg intercultural. Tanmateix, avui en dia encara no es tradueix tota la documentació generada pels diversos organismes de la Unió a totes les llengües oficials, per no fer esment de les llengües considerades regionals o minoritàries. Actualment, es reconeixen 24 llengües oficials a la Unió Europea, però es calcula que hi ha més de 60 llengües regionals i minoritàries sense comptar les 175 llengües pròpies dels immigrants. En aquest sentit, volem recordar que la diversitat lingüística de la Unió Europea està consagrada a l'article 22 de la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió, on s'explicita que la Unió respecta la diversitat cultural, religiosa i lingüística. I a l'article 3 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea es diu clarament que la Unió respectarà la riquesa de la seva diversitat cultural i lingüística i vetllarà per la conservació i el desenvolupament del patrimoni cultural europeu. Així doncs, l'objectiu principal del nostre treball és analitzar la rellevància de l'ús dels sistemes de traducció automàtica en postedició humana com a eines indispensables per a una gestió real del multilingüisme dins les institucions de la Unió Europea. Per fer això, ens basarem en el cas de la llengua catalana, amb el qual realitzarem un examen exhaustiu dels avantatges i desavantatges de l'ús de la tecnologia combinada amb la intel·ligència humana, amb la perspectiva d'abordar una alternativa factible que pugui donar resposta a la política multilingüística de la Comissió Europea. La metodologia seguida es basa en tres fases. A la primera fase, ens centrem en la literatura existent sobre la gestió del multilingüisme, l'evolució dels sistemes de traducció automàtica i postedició i la situació del català com a llengua regional o minoritària. A la segona fase, portem a terme un estudi experimental a través de la postedició humana de textos legislatius de la Unió Europea prèviament traduïts del castellà al català per sistemes de traducció automàtica. I finalment, a la tercera fase, presentem les nostres conclusions. La traducció en el marc de la Unió Europea. Una de les diferències fonamentals entre la Unió Europea i la resta d'organismes internacionals és que aquesta té capacitat per legislar. És a dir, la legislació comunitària de la Comissió, el Consell i el Parlament és vinculant per tots els seus estats membres, motiu pel qual tota la documentació emesa per aquests organismes i que impliqui obligacions jurídiques s'ha de traduir a les 24 llengües oficials de la Unió Europea d'acord amb el que estableix el Reglament número 1 del Consell sobre el règim lingüístic de la Comunitat Europea. La Unió Europea disposa de diversos instruments jurídics, vinculants i obligatoris, entre els quals destaquem els dictàmens, els tractats, els reglaments, les decisions, les recomanacions i les directives. A la Unió Europea hi ha quatre institucions principals. La Comissió Europea representa i defensa els interessos de la Unió.
El Servei de Traducció de la Comissió Europea hi treballen al voltant de 1.800 traductors. Tots els documents de la comissió es tradueixen a l'anglès, al francès i a l'alemany, però només el 50% dels documents es tradueixen també a les llengües oficials dels 15 països que pertanyien a la Unió abans de l'adhesió dels països de l'Europa de l'Est, i al voltant del 25% dels documents es tradueixen a la resta de llengües oficials dels països de l'Est. El Tribunal de Justícia té com a missió principal garantir la correcta interpretació i aplicació dels tractats de la Unió Europea. Al Tribunal de Justícia hi treballen uns 250 traductors que han de ser alhora juristes. El règim lingüístic del Tribunal es regeix en funció de la llengua de procedència, que ha de ser una de les 24 llengües oficials de la Unió, la llengua de treball, que és el francès, i la llengua de publicació, que hauria de ser alguna de les llengües comunitàries. El Consell de la Unió Europea està format pels ministres dels diferents països europeus i a partir de les propostes presentades per la Comissió, el Consell ratifica la legislació comunitària. El Consell treballa en uns 600 traductors. La majoria dels documents del Consell estan relacionats amb la legislació comunitària i per això segueixen exactament el mateix protocol que s'ha iniciat prèviament a la Comissió. Finalment, el Parlament Europeu està format per 758 eurodiputats, que són els representants dels partits polítics escollits per sufragi universal. Al Parlament hi treballen uns 500 traductors que tradueixen a totes les llengües oficials els documents emesos pel Parlament, com són els documents de la sessió del ple, les decisions del Defensor del Poble Europeu, les comunicacions amb els ciutadans i les decisions dels òrgans interns del Parlament. Ateses les 506 combinacions lingüístiques possibles, moltes vegades resulta complicat trobar un traductor que domini una llengua de partida i d'arribada determinades. Per això s'acostuma a utilitzar una llengua pont. Habitualment es fan servir l'anglès, el francès i l'alemany. Com hem vist, no tots els documents emesos pels organismes principals de la Unió es tradueixen a totes les llengües, sinó que existeix una priorització. De fet, actualment, el cost en traducció i interpretació entre totes les institucions de la Unió Europea representa menys d'un 1% del pressupost total de la Unió, és a dir, poc més de 2 euros per ciutadà. Malgrat això, la Comissió Europea es continua mostrant compromesa per assolir una gestió efectiva del multilingüisme. De fet, en el període comprès entre els anys 2007 i 2013, la Comissió Europea va donar suport a diversos projectes científics per a la investigació de l'aplicació de la tecnologia en la traducció i l'aprenentatge de llengües com a eina eficaç per donar resposta a les necessitats del multilingüisme de la Unió. Així mateix, va treballar en el desenvolupament de la traducció automàtica i en l'ús de tecnologies del llenguatge madures. Malauradament, a partir de l'any 2014, el multilingüisme ha deixat de ser una de les prioritats pressupostàries de la Comissió Europea. I el català? Anem a observar el cas del català dins de la Unió Europea. D'acord amb el darrer informe elaborat per l'Observatori de la Llengua Catalana, actualment més de 10 milions de persones saben parlar català als territoris que conformen els països catalans. Per tant, podem dir que el català és més parlat que el danès o el finès, dues llengües oficials de la Unió Europea. Malgrat això, tot i que el català és reconegut també com a llengua cooficial per l'Estat espanyol, a Europa no gaudeix de la consideració de llengua oficial. A Europa, el català només és reconegut com a llengua de comunicació amb els ciutadans. És a dir, qualsevol ciutadà pot adreçar-se en català per escrit a les principals institucions de la Unió Europea i té el dret de rebre una resposta en la seva llengua, d'acord amb el que estableix la resolució del Parlament Europeu de l'11 de desembre de l'any 1990. En definitiva, a pesar que existeix una voluntat
teòrica en l'essència de la Unió Europea per defensar el seu multilingüisme, a la pràctica, l'existència d'un reconeixement de llengües oficials enfront d'altres llengües considerades com a regionals o minoritàries posa en evidència la ineficiència de les polítiques lingüístiques emprades fins al moment per gestionar la riquesa multilingüística de la Unió Europea. Amb tot això, volem fer un esment especial a que al llarg dels darrers anys el Servei de Traducció de la Unió Europea ha implementat una gran varietat de recursos tecnològics diferents, terminològics, memòries de traducció i sistemes de traducció automàtica. A més, cal recordar que una de les prioritats actuals de la Comissió Europea no és només la gestió del multilingüisme a les institucions, sinó també portar a terme una estratègia de mercat únic digital. En termes econòmics, un mercat únic digital europeu podria portar 415.000 milions d'euros addicionals a l'any a la Unió, crear cents de milers de nous llocs de treball i afavorir una societat activa basada en el coneixement. Ara bé, per tal que això sigui possible, cal tenir molt present que el mercat únic digital europeu també és multilingüe. De fet, segons dades d'un estudi realitzat per la mateixa Comissió Europea, el 90% dels consumidors europeus prefereixen navegar per internet en la seva pròpia llengua i el 42% d'usuaris d'internet multilingües mai compra serveis o productes en línia que no estiguin en la seva pròpia llengua. A més, és evident en aquest context que la traducció humana no és una solució en un escenari multilingüe real, atès que la traducció humana és massa cara i massa lenta per donar resposta a tot el volum de textos generats pels organismes oficials de la Unió Europea. A més, encara avui en dia, els traductors en línia disponibles a través de les administracions públiques d'Europa no cobreixen totes les combinacions lingüístiques possibles. I, per tant, en aquest context, la traducció automàtica es considera com la millor alternativa per obtenir ràpidament la informació continguda en un document. No obstant això, el resultat d'un procés de traducció automàtica no sempre es correspon amb el d'una traducció impecable i que compleixi amb tots els requisits exigits als textos destinats a la publicació. Arribats en aquest punt, considerem oportú introduir el concepte de postedició humana com a recurs bàsic per trobar l'equilibri just entre temps i qualitat. Les investigacions més recents en el camp de la postedició s'han centrat sobretot en els termes de qualitat i productivitat. De fet, en relació a la productivitat, la majoria d'investigadors apliquen un model que calcula la productivitat basant-se en el nombre de paraules traduïdes per un traductor humà enfront al nombre de paraules traduïdes per un sistema de traducció automàtica amb postedició humana. Per citar un exemple, farem un breu apunt sobre els resultats de l'estudi realitzats per Werberhoff, on es demostra numèricament que la traducció automàtica en postedició augmenta considerablement la productivitat respecte a la traducció respecte a la traducció humana d'un professional experimentat. Ara bé, quina és la qualitat dels resultats? És evident que avui en dia, a pesar de tots els avanços en el desenvolupament de les noves tecnologies, cap sistema de traducció automàtica és capaç de realitzar unes traduccions que satisfacin les expectatives de qualitat d'un traductor professional. Així doncs, la qualitat del text final depèn encara dels traductors humans o, en el cas que ens ocupa, dels posteditors. De fet, un estudi elaborat per Aramberi posa en evidència que, en la majoria de casos, la qualitat de la traducció depèn tant del sistema de traducció automàtica emprat com de la capacitat del posteditor per donar al text d'arribada la fluïdesa necessària. Amb tot això, iniciem el nostre cas pràctic. El component pràctic d'aquest treball es basa en l'anàlisi d'un exercici de postedició de diversos textos legislatius emesos per la Unió Europea i traduïts prèviament per un sistema de traducció automàtica estadístic entrenat mitjançant el corpus del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya del castellà al català. Per portar a terme aquesta pràctica,
El material amb el qual s'ha treballat durant la postedició consta de diversos textos legislatius de temàtica especialitzada, emesos per la Unió Europea durant els anys 1958, 1959 i 1962. I tots aquests textos pertanyen al cos de textos de l'Acquis Communautaire, és a dir, al conjunt normatiu vigent a la Unió Europea. El primer que ens agradaria fer esment en relació a la nostra experiència pràctica és que existeix una diferència força notable entre el temps total invertit en una traducció humana i en el procés de postedició d'una traducció automàtica. El fet de fer servir en el procés de postedició una eina de traducció assistida per ordinador, com és el cas de MemSource, en lloc d'un processador de text, com podria ser Word, ha contribuït a agilitzar molt més el procés, ja que ens ha permès crear glossaris, una base de terminològica i una memòria de traducció. Un altre fet determinant en la reducció del temps emprat en la postedició ha estat la tipologia de text a traduir, ja que en tractar-se de textos legals que requereixen un llenguatge especialitzat, si haguéssim hagut de fer una traducció humana, s'hagués hagut d'invertir força temps en el procés previ de documentació per garantir que la traducció terminològica més adequada en cada cas, mentre que podem observar i afirmar que la traducció automàtica ha donat un resultat força satisfactori. És important destacar, en aquest cas, que no ens hem trobat amb cap resultat on la traducció automàtica fos inacceptable i, per tant, haguéssim de traduir de nou un segment sencer. A continuació, passarem a adjuntar les taules amb els errors de traducció més freqüents que hem detectat durant el treball de postedició, així com l'anàlisi realitzat i la solució proposada en cada cas. Un dels errors més habituals han estat construccions copiades de la llengua d'origen, com per exemple, obrar en poder de. Un altre han set errors de concordança entre gènere i nombre, sí? Sobretot en el cas del pronom relatiu de possessió cuyo, que en castellà concorda en gènere i nombre amb la cosa posseïda i no amb el posseïdor. Un altre error habitual eren errors lèxics, que podem, en aquests casos, no s'ha efectuat cap traducció. Els textos en majúscules, en alguns casos, s'ha mantingut igual i no s'han identificat els temps verbals de pretèrit imperfect de subjuntiu i present de subjuntiu. Un altre error eren les preposicions. Sobretot hem detectat els casos de la preposició a davant de complement directe i les preposicions a i en les expressions de lloc i de temps. Un altre error habitual ha estat l'ús incorrecte del pronom àtom que. La combinació de preposició més article més que no és correcta en català i s'ha mantingut aquest calc en la traducció automàtica. Un altre error és l'ús de la coma gramatical en les oracions subordinades i les oracions adversatives. Les construccions copiades de la llengua d'origen, com per exemple llegar a conocimiento de, que podrien arribar a ser correctes en català, però caldria utilitzar l'equivalent adequat. Així mateix, també s'han produït alguns calcs del castellà que és millor evitar o que considerem que seria millor evitar perquè es tractaria de castellanismes i que existeixen expressions més correctes o més adequades. Un altre mal de cap important per la traducció automàtica ha estat l'adjectiu dichos, sí que a part de per l'evident concordança, sí, moltes vegades per dir el referent i per tant la seva traducció no sempre era l'adequada. Els participis també són un cas especial en el cas de textos jurídics. Sí, en el cas del català es proposa traduir l'excés de participis en castellà i canviar-los per l'expressió que més el verb. En present, en els casos en què la norma de disposició legal pot suposar, pot passar a ser subjecte. Així mateix, en molts casos hem detectat que evidentment els pronoms
febles en i i propis de la llengua catalana es perdien, sí, a causa d'una traducció literal. Finalment, també hem d'anar amb compte amb locucions com en vistes de o com vistes a, que podrien fer una traducció literal i no sempre es correspondria amb la traducció adequada, motiu pel qual és important sempre tenir a mà el text original i comparar la edició. És a dir, amb tot l'expressat i vist, podem dir, podem afirmar, que malgrat els sistemes de traducció automàtica impliquen un avantatge clar en relació amb el temps de traducció i alhora ofereixen uns resultats força acceptables en combinacions lingüístiques pròximes, com el castellà i el català, és evident que els textos traduïts automàticament han de ser editats de forma humana per esmenar tots els errors que queden en el text d'arribada i garantir-ne la qualitat. Com ja hem dit, considerem recomanable consultar sovint el text original durant el procés de postedició, de la mateixa manera que és fonamental conèixer quins són els errors que se sol cometre en un procés de traducció automàtica per poder identificar-los amb agilitat. En base a l'experiència en postedició, hem elaborat una taula que engloba els errors més habituals i que caldrien tenir sempre en compte en la postedició de textos legislatius traduïts per sistemes de traducció automàtica del castellà al català. El primer grup serien les faltes d'ortografia que estan en el text original i es repliquen en el text d'arribada, els errors de concordança en gènere i nombre, els cacs sintàctics i els errors lèxics. Aquesta taula seria en el cas de les traduccions automàtiques del castellà al català. Finalment, considerem important fer esment que el procés de postedició humana d'una traducció automàtica és una alternativa ràpida i econòmica a la traducció humana, ja que permet garantir la qualitat i la coherència del text d'arribada a partir de la revisió i correcció del contingut generat per la traducció automàtica. Amb tot això, arribem a les conclusions del nostre estudi. En aquest treball hem començat parlant de la gestió del multilingüisme a la Unió Europea, fent un esment especial al cas de la llengua catalana. Així mateix, en diverses ocasions hem apuntat que la mateixa Unió Europea considera els processos de traducció automàtica com un recurs viable per assolir la gestió efectiva del multilingüisme. De la mateixa manera, a través d'un cas pràctic, hem pogut constatar que la traducció automàtica estadística basada en corpus lingüístics paral·lels podria ser un recurs plenament vàlid per a la traducció de documentació legislativa de la Unió Europea del castellà al català. Així doncs, podem afirmar que la traducció automàtica estadística a partir de corpus lingüístics paral·lels en entorns segurs és un recurs completament viable per a la traducció de textos especialitzats en combinacions lingüístiques properes i sempre que hi hagi un treball de postedició humana que redueixi el temps invertit en tot el procés de traducció, millorant la productivitat i garantint, sobretot, la qualitat. Per tant, en conclusió, malgrat totes les reticències que encara existeixen avui en dia sobre la traducció automàtica i la postedició, considerem que amb aquest treball hem demostrat que la traducció automàtica en postedició humana és una eina completament viable en un entorn multilingüe com és el dels organismes oficials de la Unió Europea. I també és un recurs que permetria aconseguir fer efectiva la consolidació del multilingüisme com a horitzó econòmic, social i polític dins de la Unió Europea. Moltes gràcies per la seva atenció.